Hola, avui en motiu del Dia de Sant Jordi us volem presentar l'obra i els llibres d'una autora que coneixem des de fa poc i que és ben propera al nostre institut. Ella és l'Ariadna Gómez Obrador i des de fa pocs mesos és professora de l'aula d'acollida de l'IE Besalú. Hola, Ariadna. En primer lloc, ens ha sorprès molt la teva vessant d'escriptora. Ets autora de 3 llibres de poesia i 3 novel·les, totes elles escrits amb un fort contingut autobiogràfic. Com t'agradaria explicar-nos el teu camí fins a aquests escrits? Doncs mireu, em fa molt de gràcia que em feu aquesta pregunta perquè jo vaig començar a escriure més o menys quan tenia la vostra edat. És a dir, quan anava a l'institut, diguéssim que a casa meva hi havia un ambient una mica estrany i potser una mica conflictiu, i el fet de començar a escriure poesia en aquella època m'ajudava molt a canalitzar les emocions que sentia per dins, i per mi era com una via d'expressar el que m'estava passant a dins cap a fora i també de treure-ho, no? I de llavors sentir-me més tranquil·la. I així en resum és una mica això. També hem vist que has fet un treball molt interessant al voltant dels somnis i dels teus missatges. Què ens pots explicar d'això? Sí, mireu, de fet, el llibre de Planetari, bueno, ja sé que és una pregunta que em fareu més tard, doncs parla de poesia metafísica, que al final la metafísica el que és meta vol dir més enllà, i física és més enllà de la física. Llavors estem parlant que sovint estic com remetent-me a plans subtils. És a dir, nosaltres veiem la realitat amb els ulls físics, però a vegades hi ha coses que passen que potser no les veiem amb els ulls físics, com per exemple poden ser les emocions o poden ser més temes energètics, però que pot ser que també ho sentim, no? Llavors, referent al tema dels somnis, a mi em va passar que quan era adolescent començava a tenir molts de somnis, i també somnis lúcids, que no sé si sabeu què són, però un somni lúcid és quan tu saps que estàs somiant dintre el somni i pots controlar el que et passa. I també paral·lelament a això vaig començar a tenir una cosa que es diu projeccions astrals, que és que estàs en el llit estirat, no sé si us sona, i és com que et desdobles i pots veure el teu cos dormint, però tu estàs a fora, vale? Vaig començar a tenir aquest tipus d'experiències, no? I em va com impactar molt, i en aquella època ja em vaig també començar a escriure en els somnis amb llibretes, i diguem-ne que posteriorment a això, i quan vaig acabar la universitat, perquè vaig estudiar per ser mestra d'educació física, vaig fer una formació per interpretar els somnis, diguem-ne, no? I és com, es podia abordar des d'una vessant psicològica, i llavors tota la gent que tingui, doncs, jo què sé, somnis recurrents o malsons, sí, o que vulgui com fer un treball psicològic amb els somnis, doncs és una mica la vessant que jo vaig agafar, d'alguna manera. I, bueno, i aquest tema és com que d'adolescent ja m'interessava molt, i fins i tot us diré més, quan jo vaig fer el treball de batxillerat, bueno, no sé si vosaltres encara ho feu, que heu de fer com un treball de final de curs, de recerca. Sí, un treball de recerca. Exacte, doncs jo el vaig fer d'una temàtica que era molt espiritual, que és una pregunta que també em direu després, però el vaig fer de la regressió hipnòtica, que és quan tu vols fer una hipnosi a algú i en vez d'anar a buscar records d'aquesta vida te'n vas ja a vides passades. Vull dir que la meva ment, diguem-ne, ja estava com una mica oberta a percebre la realitat una mica més enllà del que és la realitat, sí, física, com us deia abans. I encara que ho hagis mig explicat abans, referent al nou llibre que ara presentes, Planetari, ens dius que és poesia metafísica. Ens pots explicar què vol dir? Sí, és el que us deia, no? Com que sovint... bueno, és el que us deia, no? Que jo quan era adolescent, a part d'això que us deia de les projeccions astrals, i us ho dic molt planament, jo vaig començar a sentir sorolls a l'habitació quan estava dormint, començava com a sentir presències i coses com estranyes que potser en un context més racional la gent et diu, ah, això t'ho estàs inventant i així, però jo vaig començar a tenir aquest tipus d'experiències de molt joveneta. Llavors, això de metafísica és perquè ja vaig veure que hi havia una part de subtilitat o una part de la realitat que s'estava manifestant en el meu dia a dia, i això és una mica la metafísica, no? Llavors els poemes, més en referència a la poesia, parlen també d'una mica d'aquest món més interior o d'aquesta visió més transcendent o espiritual de la vida, no només percebre-la com que neixes, mors i ja està, sinó que tenim com una ànima, no? O sigui, parlo una mica d'aquests conceptes que a vegades, si tens una ment més racional, doncs costa d'entendre, però que si tens la ment una mica més oberta, doncs t'ajuden a percebre com la realitat com una totalitat, i que realment té un sentit que vinguem aquí i bueno, i encarnem, i bueno, tot això que potser en les següents, sí, preguntes ja sortirà. A les teves poesies surt sovint la referència tornar a néixer a cada moment. Què vol dir per tu això? Sí, és això, és que veig que m'estic avançant a totes les preguntes que m'aneu fent. Doncs, clar, jo partint de la base de que vaig fer el treball de recerca de la regressió hipnòtica, jo en aquella època ja vaig començar a creure que nosaltres, és això, no només som un cos físic que neix una vegada i es mor i s'ha acabat la història, o sigui, per mi... No sé si era per als llibres que vaig començar a llegir aquella època, però per mi, no sé, vaig començar a creure que existia la reencarnació, no? I que realment, doncs això, que som ànimes, que fem un viatge evolutiu, i per això el de tornar a néixer cada moment ho podeu agafar com
com que, ens, que diguéssim que naixem diverses vegades quan, en aquest pas per la planeta Terra, però també com algo més a nivell simbòlic i emocional, de que quan es passes per crisis o moments emocionals molt baixos, doncs també és com que una part teva interna mort i que després has de reneixer com per sortir d'aquella situació més personal, no? I en la meva vida, doncs, també referent una mica a la família que havia tingut i tot, m'he trobat moltes vegades que havia de tocar fons i com aprendre del que m'estava passant i, bueno, i ser molt valenta i forta per seguir endavant una mica, sí. Així en resum. I saber néixer cada moment és com un vale. Independentment dels factors adversos que puguin passar en el moment vital, doncs intentar prendre-t'ho com un aprenentatge i que allò t'ajudarà, doncs, a créixer com a persona. Sí. Nosaltres som noves en tot el que ens has explicat de poesia i totes aquestes coses, de textos tan profuns. Sí. Què ens suggereixes per acostar-nos i com s'ha de fer per llegir poesia, per entrar en el món de la poesia i estar allà? Sí, doncs mireu, això és algo que ara estava explicant als meus alumnes de l'aula d'acollida, perquè com que ara és Sant Jordi i he tret aquest nou llibre, com esteu, bueno, no, veient, doncs jo els deia que quan era adolescent, i com us he explicat abans, a mi m'anava molt bé com escriure el que em passava. I de la poesia es té un concepte com una mica arcaic. Hi ha molta gent que quan li dius poesia és com que pensa en una cosa quadrada, que són uns versos que acaben d'una manera i han de... Bueno, saps? Com que tot ha de rimar. Estructurat. I la gent s'estressa. Fins i tot ara per Sant Jordi, jo sé que molts de vosaltres us han fet escriure poemes i la gent s'atabala. I jo mai he fet servir la mètrica. Vull dir que jo el que em passava per dins ho plasmava en un paper, no? Llavors, jo el que us podria dir de referent a aquesta pregunta és que a mi m'ha anat molt bé com escriure com em sentia jo per dins i clar, i al final sí que és veritat que ho acabava posant en paraules boniques, no? Però us diria que això, que jo no... El Víctor m'ho preguntava ara, un alumne d'aula d'acollida, i em diu, però tu has llegit molts llibres de poesia? I li dic, doncs la veritat és que no, o sigui, és com que internament jo sempre he tingut com moltes ganes d'escriure i era com algo que ja portava dins, llavors m'ha anat molt bé com anar-ho fent i a poc amb el temps he anat refinant una mica la manera d'escriure. I també dir-vos que si estàs com connectat o connectada amb algo que t'agrada molt fer, és com que surt sol. O sigui, un poema no me l'haig de pensar, em ve una frase al cap i el que faig automàticament, i fins i tot jo que sé, si estic al llit a punt de dormir-me, és com dir, vale, no, o sigui, m'està venint la inspiració, doncs vaig a intentar escriure quatre idees i potser l'endemà acabo escrivint un poema. Però no ho he fet mai des d'un punt com d'agafar un diccionari, de llegir aquest llibre i d'agafar punts de referència, sinó ha sigut com més algo que m'ha traspassat, com no sé si a vosaltres us agrada dibuixar, doncs que dibuixeu, doncs perquè dibuixeu. I amb aquests 15 o 17 anys que fa que escric, doncs a poc he anat com afinant una mica la manera d'escriure. Però ha sigut més algo com potser vocacional, de que m'ha sortit sol, no sé com dir-ho. I jo us recomanaria que si podeu fer-ho, escriviu en un diari que tingueu en una llibreta, ja sigui els somnis, però també les vostres emocions internes. O sigui, com va molt bé com a vegades, amb tot aquest món intern que tenim, que a vegades costa, quan ets més jovenet i no te n'han ensenyat a casa, com identificar quines emocions sents i plasmar-les a fora, perquè això t'ajuda com a entendre't més bé i llavors també pots relacionar-te amb el teu entorn d'una manera més sana o més fàcil, no? Sí. I finalment, amb el que ens has explicat, entenem que ets una enamorada de la Garrotxa i del seu paisatge. És així? Sí, mireu, jo soc de Girona, però des dels 18 anys, als 18 anys vaig marxar de casa, sempre he viscut en zones rurals, en masies i en llocs on estava molt en contacte amb la natura. I llavors ara fa 7 anys que vaig aterrar a la Vall d'en Bas i aquest temps he viscut en masies i la veritat és que la Garrotxa m'atrapa molt. També és veritat que jo tinc com els meus besavis, o sigui, jo tinc familiars que havien viscut a Mieres i molt aquí a prop i llavors ja vaig sentir com un impuls de venir a viure aquí i ara des de fa doncs, això, aquests anys que estic per aquí estic molt contenta de viure-hi, sí, sí. Bé, doncs, moltes gràcies pel teu temps, ens has ajudat a comprendre un xic més la poesia i el que ens aporta la introspecció i el treball interior. Que bé, moltes gràcies a vosaltres.